Quan parlo del temps, em refereixo a la quarta dimensió. Continua, George. El problema d'explicar la quarta dimensió és que no es pot veure ni tocar. Si no et fa res, George, em voldries recordar quines són les primeres 3 dimensions? Home, Philby, si això ho ensenyen a l'escola. I si ho expliqueu vos, doctor? Sí, encantat. Veiem, per exemple, quan avanço en línia recta endavant o enrere, tenim una dimensió. I quan em moc cap a la dreta o cap a l'esquerra, 2 dimensions. I quan em moc cap amunt o cap avall, 3 dimensions. Aquesta caixeta, per exemple. Aquesta caixeta té 3 dimensions, llargada, amplada i altura. Sí, però quina és la quarta dimensió? Bé, això són meres teories. Ningú sap realment què és la quarta dimensió ni tan sols si existeix. Al contrari, doctor. La quarta dimensió és tan real com qualsevol de les altres 3. De fet, les altres no podrien existir sense la quarta. Què vols dir? Agafem la caixa. Té les 3 primeres dimensions, com heu dit. Molt bé. I què hi ha a dins? Ja hi arribarem. Parlem d'això primer. Com és que sempre ignorem la quarta dimensió? Perquè no tenim llibertat de moviments dins seu. Ens podem moure dins les altres 3, cap amunt, cap avall, enrere, de costat, endavant, com ha dit el doctor. Però, pel que fa al temps, en som presoners. Em segueixes, Brightwood? No. George, has fet una exposició molt clara, però, perdona, no t'acabo d'entendre. Walter, escolta, hi ha moltes coses en aquest món que no entens, oi? Sí, força, una pila. Bé, però no et negues pas a creure-hi per això, oi? No, si en puc veure la prova amb els meus propis ulls. Perfecte, Walter. Només demano que sigueu testimonis de la demostració de la possibilitat de moviment dins de la quarta dimensió.